Bon dia, cuinetes confinades, aquí un dissabte a la cuina per fer un risotto de camagrocs. Hi ha molta gent que m'ho ha demanat, a veure si, com va quedar aquell risotto, doncs li vaig dir que escolteu, us faré un vídeo, el penjarem a les xarxes i si us agrada i ho podeu anar seguint. És molt senzill de fer, és entretingut, però jo penso que us pot agradar. Tinc ja preparat els ingredients, que és un terç de got d'aigua, però en aquest cas hi posarem vi blanc. Tenim una ceba de Figueres, tenim l'arròs del risotto, en aquest cas doncs, de la marca, no me'n recordo el nom, us ho dic ara en un moment, és de la marca Arborio. Llavors, en aquest cas hi posem 150 grams, és un arròs per a dues persones, i els camagrocs acabats de collir, que ja els tenim preparats aquí. Doncs res, escolta, espero que us agradi molt, espero que disfruteu tant com jo disfrutaré per fer-lo, i salut i cuina. Començarem amb la paella al foc, ben calenta d'oli, i tirarem la ceba tallada ben trossets, a trossets ben petits, i la deixarem aquí que es vagi sofregint i que es vagi dorant. Quan comenci a estar ja una miqueta dorada, hi tirarem els bolets. Un cop tenim ja la ceba bastant douradeta, tirem els bolets, en aquest cas els camagrocs que hem trobat, i deixem que tot això, baixem una miqueta el foc, deixem que tot això agafi el gust de la ceba i el bolet. Deixem que tot això sofregeixi una bona estoneta, que perdi tota l'aigua, el camagroc ha de perdre tota l'aigua, i deixem aquí una bona estona. Quan ja tenim els camagrocs i la ceba ben confitada aquí al mig, doncs és l'hora de tirar l'arròs. Recordeu, són 150 grams, i el que fem és ara remenar-ho bé, que s'impregni bé l'arròs del camagroc, de la ceba, i en el moment que veiem que comença el gra d'arròs és transparent, començarem a tirar el brou i el vi. Arribat al punt que l'arròs ja comença a ser transparent, agafem el brou que tenim aquí escalfant, i agafem, de moment, fem un culler i dos cullers. I també hi tirem el quart de got de vi. Això ho deixem, que es vagi reduint, que es vegi bevent l'alcohol del vi blanc. Arribat a aquest punt, que ja s'ha begut el que seria l'alcohol del vi blanc, provem i tastem a veure com estem de sal. I el rectifiquem. En aquest cas, com que encara no li havíem posat gens, fem un bon fregit. I en aquest punt també, fem que l'arròs, veiem que ja gairebé està sec, ara començarem a posar brou per mantenir-lo sempre liquat. Si gastem el brou que tenim aquí, podem posar aigua de l'aixeta tranquil·lament. I això ho anem fent durant 15 minuts. On tenim l'arròs, el risotto, hem vist que s'ha begut tota l'aigua, hem ficat l'última cullerada, això 15 minuts, ens ha sonat ja el despertador. I el que farem és provar que l'arròs estigui cuit. Si està cuit, apaguem el foc i en aquests moments farem i posarem, amb el foc apagat, i posarem 30 grams aproximadament de mantega, que seria això d'així, per dues persones. Posem a dintre i amb l'escalfor de l'arròs deixarem que tot això es vagi fonent. Un cop hem ficat la mantega i hem fet ja que la mantega estigui ben fosa, amb el foc calent no està engegat, però aquí es va coent. Acte seguit, agafarem parmesà, parmesano reggiano, i el ratllarem ben tendret, aquí sobre, una bona mica, que li doni gust. Això li acabarà de donar el toc de gràcia del risotto. Això ho remenem, anem remenant fins que veiem que això ja té el gust que nosaltres volem
volem que tingui. Ratllant una miqueta més. I un cop això tinguem ben ratllat, ho remenem ben remenat, agafi força color, i amb el foc apagat agafem ara una tapa i ho tapem 3 minuts.